Benvinguts, una vegada més, a l'Escola Virtual. Ara escoltaràs un text dues vegades. La primera és per respondre a les preguntes i la segona per repassar les teves respostes. Tens un minut per llegir l'enunciat de les preguntes abans d'escoltar el text. Veïns de la vila de Falquers en peu de guerra. Els veïns de la vila de Falquers s'han mobilitzat per les aglomeracions que es produeixen al poble durant els caps de setmana. L'origen del conflicte són els gronxadors i jocs infantils que han posat al parc i que s'han convertit en una diversió per a moltes famílies d'altres pobles. Els veïns es queixen del soroll, la brutícia i les destrosses que això provoca i demanen solucions a l'Ajuntament. Segons explica un representant de l'Ajuntament, fa un parell d'anys es van renovar les instal·lacions infantils del parc. Des de llavors, el poble està molt recomanat en diferents pàgines web. Però això no agrada als veïns, que es queixen que molta gent de poblacions del voltant hi van a passar el dia. Una portaveu dels veïns explica que moltes famílies van al parc amb taules, cadires i menjar i que hi celebren festes d'aniversari amb animadors i megafonia. Durant hores, els veïns han d'aguantar el soroll, els problemes d'aparcament i molta brutícia. A la nit, els porcs senglars s'hi acosten per buscar menjar. En un any s'ha destrossat completament la zona verda i ara el parc és un descampat de terra. L'Ajuntament admet que s'està fent un ús inadequat del parc. Ja han pres mesures com la col·locació de cartells informatius amb les normes d'ús, més neteja, lavabos i vigilants. Però els veïns, a més, reclamen que es creï un aparcament de zona blava, que es replanti l'àrea verda destrossada i que es traslladin els jocs cap a una zona sense habitatges propers. L'Ajuntament assegura que vetllarà perquè es faci un ús correcte del parc. No limitarà la presència de visitants, però sí que garantirà la convivència entre veïns i visitants. Ara escoltaràs el text per segona vegada. Veïns de la vila de Falquers en peu de guerra. Els veïns de la vila de Falquers s'han mobilitzat per les aglomeracions que es produeixen al poble durant els caps de setmana. L'origen del conflicte són els gronxadors i jocs infantils que han posat al parc i que s'han convertit en una diversió per a moltes famílies d'altres pobles. Els veïns es queixen del soroll, la brutícia i les destrosses que això provoca i demanen solucions a l'Ajuntament. Segons explica un representant de l'Ajuntament, fa un parell d'anys es van renovar les instal·lacions infantils del parc. Des de llavors, el poble està molt recomanat en diferents pàgines web. Però això no agrada als veïns, que es queixen que molta gent de poblacions del voltant hi van a passar el dia. Una portaveu dels veïns explica
que moltes famílies van al parc amb taules, cadires i menjar i que hi celebren festes d'aniversari amb animadors i megafonia. Durant hores, els veïns han d'aguantar el soroll, els problemes d'aparcament i molta brutícia. A la nit, els porcs senglars s'hi acosten per buscar menjar. En un any s'ha destrossat completament la zona verda i ara el parc és un descampat de terra. L'Ajuntament admet que s'està fent un ús inadequat del parc. Ja han pres mesures com la col·locació de cartells informatius amb les normes d'ús, més neteja, lavabos i vigilants. Però els veïns, a més, reclamen que es creï un aparcament de zona blava, que es replanti l'àrea verda destrossada i que es traslladin els jocs cap a una zona sense habitatges propers. L'Ajuntament assegura que vetllarà perquè es faci un ús correcte del parc. No limitarà la presència de visitants, però sí que garantirà la convivència entre veïns i visitants. Molt bé, doncs ja hem acabat amb la part de la comprensió oral i ara anem a fer la part de la correcció. Aquells que vulgueu que els vostres alumnes facin la correcció, facin autocorrecció, deixeu el vídeo i ara us donaré les respostes i ara en breu tindreu el quadre resum de veïns de la vila de Falquers on estan totes les respostes. Tot i així, jo us aniré llegint una per una. La primera pregunta: quan es produeixen les aglomeracions al poble de Falquers? La resposta correcta és l'opció D, dissabtes i diumenges. A la segona pregunta: quin és l'origen del conflicte a la vila de Falquers? La resposta correcta és l'opció C, uns gronxadors i jocs infantils. La tercera pregunta: quant temps fa que es va renovar el parc de Falquers? La resposta correcta també és l'opció C, 2 anys. En la quarta pregunta: on es recomana la visita al parc de Falquers? La resposta correcta és l'opció B, a internet. A la pregunta número 5, quines conseqüències provoquen les aglomeracions de gent? L'opció correcta és l'opció A. Hi ha soroll, brutícia, destrosses i manca d'aparcament. A la pregunta número 6, per millorar el parc, l'Ajuntament ha posat o ha disposat? L'opció correcta és l'opció B, cartells informatius. La pregunta 7, després de les mesures que ha pres l'Ajuntament, els veïns encara demanen que l'opció correcta és l'opció B, que es traslladi el parc infantil a una altra zona. A la pregunta número 8, quin compromís ha pres l'Ajuntament després de les queixes dels veïns? La resposta correcta és l'opció A. El compromís és garantir la bona relació entre veïns i visitants. A la pregunta número 9, el text que has escoltat és una notícia? La resposta correcta és l'opció D, és una notícia local. Espero que us vagi bé aquest vídeo i espero que us hagi anat molt bé la comprensió oral. Adeu!